Les autoritats porten hores escorcolant la costa. La riuada d'ahir va causar danis materials incalculables. Enduent-se mobles, llibres, discos i arxius personals. No obstant això, el que ha commocionat l'opinió pública és la identitat de la víctima trobada, el meu cadàver abraçat a un document a la deriva. Segons fonts properes a la investigació, el finat, que curiosament havia estat vist per última vegada assegut en la seva pròpia butaca, portava un pergamí amb un enigmàtic missatge. Al final només és una invitació a rellegir l'inici. La policia no descarta cap hipòtesi, ni tan sols la paradoxal. Plovia a bots i barrals. La ciutat s'esvaïa. La riuada s'ho va empassar tot, cases, noms, carrers amb mala memòria. Tot baixava sense demanar permís. Jo, detectiu, observava des de dins del soroll. El món sempre és un cas tancat massa tard. Només la butaca resistia, seca i muda. La seva memòria és millor que la meva. És el testimoni principal del naufragi. La ràdio va tallar la música amb una frase seca. Un cadàver trobat al mar amb un pergamí. Jo, que em creia encara a la butaca, escoltava el meu propi obituari. Finat, fidel i tranquil. En realitat, nedo mar endins. El pergamí pesa menys que l'aigua. Un pergamí amb una sola frase escrita, amb estil confidencial, amb la tinta encara humida. Al final només és una invitació a rellegir l'inici. Al final ja l'he passat, així que torno a començar. Talla negra.